David, s'escriu alguna línia de codi que no sigui deute tècnic? No. Gràcies, David. Fins la setmana que ve. Fora conyes, clar, el deute tècnic és sovint una de les maneres com a enginyers que tenim d'expressar el concepte de deute tècnic. És una manera que utilitzem per expressar la nostra frustració vers la falta de dedicació al manteniment del codi, a mantenir les coses netes i polides, bàsicament a dedicar el temps necessari a la salut tècnica a llarg termini. Qualsevol línia de codi que s'escriu avui és o serà deute tècnic del futur. És impossible fer-ho bé a la primera i òbviament penso que qualsevol software que s'escriu porta implícita una necessitat de dedicar-hi temps iterant i mantenint-lo en el futur. Per tant, concepte de deute tècnic, jo crec, la meva opinió una mica controvertida segurament és que és bo tenir-lo i ha de ser així, però si no s'hi dedica temps en el futur és quan el problema creix, realment. Interessant. Bé, tinc aquí la definició de deute tècnic de la Viquipèdia. Vale? El deute tècnic, també conegut com a deute de disseny o deute de codi, és un concepte de desenvolupament de programari que fa referència als costos d'un esforç addicional causat per l'elecció d'un desenvolupament senzill i precipitat en lloc d'usar un millor enfocament que pot prendre temps. Clar, això s'alinea molt amb el que dius, no? Vull dir, en part, per què a vegades es fa aquesta elecció de desenvolupament senzill i precipitat en lloc d'usar un millor enfoc? És una decisió per manca de coneixement? És una decisió provocada per presses, per altres factors que intervenen així? O senzillament és impossible assolir perfecció d'entrada en qualsevol tipus de desenvolupament? Penso, primer, crec que fins i tot dedicant el temps adequat en pensar allò que s'escriurà, el codi que s'escriurà, el software que escriurem, penso que encara que hi dediquis aquest temps, tot el que facis pot esdevenir deute tècnic. Bàsicament, hem de veure el codi que s'escriu, els components que escrivim avui, com una cosa que en el futur evolucionarà cap a unes necessitats que aniran mutant a poc o amb unes condicions que hauran canviat perquè no vam poder predir el futur. Per tant, jo no circumscric només el deute, el software que està escrit de pressa i corrents és el que causarà deute tècnic. És molt probable que aquell software que vas escriure de qualsevol manera en un moment sigui més procliu a generar deute tècnic ràpid. Però, en definitiva, el deute tècnic és inherent al codi. El codi que s'escriu no serà estàtic, no serà així per sempre. I ens estem enganyant si pensem que dedicant una quantitat enorme d'hores en planejar allò que farem, ens estalviarem aquest deute tècnic. Segurament serà més a llarg termini o segurament serà un deute menor o segurament crearà uns costos de manteniment inferiors, això és cert, però no ens estalviarà dedicar-hi temps. El codi és com una planta, la pots regar més o menys, si no la regues massa, després tindràs molta feina per intentar fer-la sobreviure. Qualsevol codi, fins i tot aquell més planificat,
requereix d'aquesta mena de manteniment. I jo crec, com deia al principi, que un dels motius pels quals aquest concepte s'utilitza tant és perquè realment les empreses, molts dels negocis estan poc avesats a dedicar el temps necessari a aquest manteniment que qualsevol línia de codi o qualsevol component requerirà. M'agrada l'analogia de la planta. O sigui, m'agrada moltíssim perquè és el que dius, no? Si no la regues lo suficient, doncs necessitarà d'allò. Però també hi ha l'altre vessant, no? Si la regues massa la pots ofegar. I tant. Llavors, clar, aquí s'ha m'obre el punt de debat de... Hi ha diferents tipus de deute tècnic, no? Vull dir, aquesta definició que hem mirat ara tot just és, vale, sí, es prenen decisions precipitades perquè potser s'ha d'avantposar, no sé, tenim un deadline, una data d'entrega i a vegades s'han de fer certs sacrificis. Però clar, això és un tipus de deute tècnic, no? Vull dir, donem preferència a una manera de fer en comptes d'una altra que potser podria ser més eficient. Bé, vale, en una capseta, però després tenim un altre deute tècnic que és el que esmenes i estic d'acord, és inherent a la natura del desenvolupament de software. O sigui, escrivim un codi, que aquest codi a vegades fa servir una sèrie de llibreries, està subjecte a uns frameworks, necessiten actualització, clar. Això, a mesura que va avançant, es converteix en deute tècnic, amb la qual vull dir, estic molt d'acord amb tu amb que és molt, molt, molt difícil evitar tenir deute tècnic en el dia a dia, en qualsevol línia de codi que escrivim. Sí, jo soc una mica entre pragmàtic i cínic en aquest aspecte. Jo crec que la millor línia de codi que es pot escriure és aquella que no s'ha d'escriure, perquè realment t'estalviarà problemes en el futur, certament. I llavors jo crec que hi ha fases de concepció del que s'ha de desenvolupar, com per exemple doncs, el disseny o els casos d'ús i totes aquestes coses, que és molt important tenir ben apamades abans de posar-te a fer la feina. Llavors, un tema que introdueixes que és interessant, deute tècnic no només vol dir algun component s'haurà de reescriure en el futur. Deute tècnic també vol dir quan creï una cosa nova, hi haurà uns costos operacionals associats en això. No sé, per exemple, veure... No sé, és un codi que està ben instrumentat i que es podrà observar. És un codi que ens generarà sorpreses. És un codi que quan falla no ens dona absolutament cap feedback que puguem utilitzar per entendre on està fallant. Per tant, com deia abans, jo penso que ho hem de veure més enllà del codi mal escrit. Simplement hem de veure les conseqüències del pas del temps en el software. I això és una cosa que, desafortunadament, moltes empreses no tenen en compte quan fan les seves planificacions, els seus budgets i tot això. També, d'altra banda, i aquest és un tema interessant que a mi m'ha creat alguns conflictes històricament, hi ha molta gent que com ja anticipa que la seva empresa no invertirà suficient en manteniment, en millorar les coses en el futur, el que fan és intentar arribar a la perfecció molt aviat. És una mica seguir l'analogia de la planta, la reguem més del que toca. Bé, això tampoc és la solució perquè això crea altres efectes com, per exemple, abstraccions molt prematures, crea altres efectes com intentar capturar tots els casos d'ús aguts i per haver, crea el problema d'acabar en una paràlisi d'anàlisi, és a dir, fins que no tingui la informació perfecta no faré res perquè vull evitar aquesta situació. Per tant, s'ha d'anar en compte i jo crec, una mica en línia amb el que parlàvem en altres episodis, tot això és un tema de confiança entre les diferents àrees de negoci, bàsicament. Si aquesta confiança no existeix, generem patrons que sí que són molt costosos per les empreses. Sí, estic d'acord. O sigui, jo crec que el deute tècnic forma part
anant en línia, no? Amb com obries, forma part del cicle de vida del còdic, o sigui, és així. Normalment m'agrada fer-me la pregunta de per què estem escrivint aquest codi, quin és l'objectiu d'aquest codi, què és això? Vull dir, el codi que escrivim és una eina, no? L'eina té un objectiu, és solucionar un problema, ja sigui entregar una funcionalitat, ja sigui millorar una part. Llavors, clar, a vegades mancances en aquests processos de pensament, no? Quin és el problema que intentem solucionar? Ho tenim clar, anem per aquest camí i quin serà el cost de potser sobredimensionar la enginyeria que apliquem, això, no? Que generar aquestes abstraccions, anar amb unes arquitectures potser una mica massa complexes per un problema que potser no té un abast tan gran. I a vegades això també té una mica a veure amb el que parles tu, no? La comunicació, tenir aquesta confiança entre equips de desenvolupament, de producte, intentar no acabar amb bases de codi que són una acumulació de deadlines, vale? I això t'acaba fent una maranya de codi que és immantenible, no? I immantenible normalment va molt lligat amb aquest deute tècnic, no? Potser sí que enllaça una mica més amb aquesta definició prèvia que havíem vist. No sé, realment és un tema que crec que té moltes vessants, molts enfocs i, no sé, podríem escollir alguna en particular que puguem, no sé, jo tinc experiències en diferents empreses, en diferents llocs on hem treballat, en llocs on veus, ostres, arquitectures molt clares, molt definides i tot i així el deute tècnic el tens. Saps? Sí. I després llocs on has treballat, que has vist que al llarg del temps aquests projectes han anat evolucionant d'una manera que manca de comunicació, molts equips treballant sobre la mateixa base de còdic, a vegades manca de documentació, no? A vegades no saps per on tirar i et veus forçats a intentar tirar de manera una mica unilateral perquè estàs pressionat, d'altra banda, per poder entregar la teva funcionalitat. Això també és una mica símptoma d'aquestes mancances, no? De comunicació, d'unió entre diferents equips o equips de diferents natures, no? Com són enginyeria, producte... Estic obrint massa melons, potser ara. Sí, deixa'm que n'obri alguns més, fins i tot. Un aspecte interessant és aquest fenomen està ben entès, o els efectes causats per aquest fenomen estan ben entesos, sobretot entre enginyers que tenen força experiència i que s'han cremat bastantes vegades. Gent amb experiència pot tendir a intentar crear una mica de burocràcia per evitar aquestes situacions. No sé, burocràcia potser no és la paraula correcta, però una mica de procés, molt bé, no farem res que no compleixi aquestes coses. Això, com abans, si la comunicació no és bona, si el nivell de confiança no és bo, o sobretot, potser si no... Per una persona que acaba de començar una feina o que està tocant una base de codi per primera vegada, si s'ho troben pot fer bastanta por, pot ser com una barrera bastant infranquejable. Llavors, parlant de solucions una mica a aquesta problemàtica, dues coses que he vist que han funcionat força bé. La primera ha estat crear guies d'experimentació. Guies d'experimentació, perquè un dels principals arguments que et trobes en empreses que intenten tenir convencions fortes i arquitectures fortes i que són bastant estrictes en com s'escriu el codi, és que hi ha molta gent que diu, ostres, és que això vol dir que no puc innovar, perquè abans de poder o poder provar aquesta idea que tinc al meu cap, he de complir totes aquestes coses. Necessito, escriure un servei que tingui un uptime correcte, que degradi correctament quan alguna dependència no funciona, que quan caigui emeti els logs cada metre, totes aquestes coses que realment
són molt boilerplate, són molt accessòries a la idea que tu vols provar. Tu realment només vols provar una hipòtesi ràpida. Llavors, una cosa que va funcionar força bé en una de les meves empreses anteriors és, molt bé, teníem una guia d'experimentació que bàsicament deia que les coses, quan tenien l'etiqueta d'experiment, eren un experiment que no podia causar cap dany a components existents, però on et podies saltar bastant totes les normes estrictes de com arquitecturar el teu codi i tot això. Però això, i ara ho connecto amb la segona cosa que també funciona bé, això implicava que si aquest experiment d'alguna manera en concret es convertia en un experiment exitós, una cosa que apuntava maneres o que podria funcionar en el futur, llavors tant tu com a enginyer i el teu equip i la gent del producte al voltant teu i la gent de negoci entenia que hi hauria un temps que s'hauria de dedicar després a fer-lo doncs, escalable o a fer-lo millorar la robustesa en el model de dades o en fer-lo més òptim en quant a costos per usuari. I això, i aquesta és la segona cosa que dic, s'ha de ser molt estricte amb el life cycle management del software. És a dir, quan una cosa té l'etiqueta d'experiment, té l'etiqueta d'experiment. Quan una cosa ja és madura i s'ha convertit en un component molt central, llavors té unes garanties de temps en quant a dedicació que hi has de posar perquè allò funcioni. Tothom signava això, tothom estava d'acord amb això. La gent de producte, la gent de negoci, tothom ho veia com una cosa normal. També, un tercer estadi o un quart estadi pot ser quan un producte s'està deprecant. Quan una cosa ja no hi volem invertir més o és una cosa que ha estat reemplaçada per una cosa més moderna, per un component més modern, llavors el negoci també es comprometia a tindrem el temps necessari dedicat a eliminar l'ús d'aquest component en el qual ja no hi invertirem més hores. Lifecycle management, sobretot quan tens moltíssims components, es converteix en crucial, perquè si no, no saps quins components tècnics han de rebre atenció i quins no, i quin tipus d'atenció han de rebre. No és el mateix una cosa que està en fase estable, només necessita manteniment, que una cosa que és un experiment que no sabem si funcionarà. Tot això és molt fàcil dir-ho, és molt difícil fer-ho, perquè realment cal tenir un buy-in, cal tenir una aprovació de gent que té incentius molt diferents. No és el mateix la persona que té com a incentiu fer que això que estic escrivint estigui entregat, i la persona que té com a incentiu posar en marxa tantes funcionalitats com sigui possible. I aquí és on els conflictes es converteixen en reals. Jo crec que això ho hem viscut tots, no? I de fet, a mesura que vas dient, em van venint al cap records, alguns millors, d'altres no tan bons, però bàsicament sí, tot això s'alinea amb aquestes agendes diferents que poden haver-hi en aquests diferents equips. Potser agenda no és el terme correcte, potser més això, no? Aquests objectius, quin és l'output, o sigui, tot això, vull dir, quantes vegades hem acabat veient aquests experiments, no? Aquests POCs, Proof of Concepts, passar directament vale, ens dona un resultat, saltar-se aquest procés que si no n'hi ha, és normal que passi així, però si el tens definit, per què ens saltem aquests rellocs, per aquests objectius? Una altra cosa que jo he experimentat amb les meves pròpies carns de manera dolorosa és aquest increment, no? D'intentar seguir maneres de fer com més modernes, no? Posem-li nom. O sigui, tota aquesta arquitectura que des de fa uns anys va començar, no? Arquitectura microserveis, orientada a microserveis. Quantes vegades has arribat a un lloc o has vist bases de còdics o plataformes amb molts serveis, molts microserveis, i et trobes que la responsabilitat, l'ownership i tal d'aquests microserveis no està tot.
Per mi això també és algo que contribueix molt a generar deute tècnic. No? Qui és la persona, qui és l'equip responsable d'aquest servei, com està definit, quines són les regles de negoci que ha de complir, no sé com dir, les boundaries de domini que s'han de respectar per tenir d'allò. No? Hi ha una frase que vaig llegir l'altre dia en un article de Death by a Thousand Microservices i realment és així. O sigui, vull dir, acabem per poder o per voler pujar-nos a la onada de modernitat, ens acabem fent mal a nosaltres mateixos per seguir aquest tipus de patrons. I a vegades som nosaltres mateixos, no?, els que contribuïm a incrementar aquest deute tècnic passant-nos una mica pel forro, per parlar així una mica malament, amb tots aquells principis de disseny, tots aquests processos que en altres ocasions som nosaltres mateixos els que defensem. Correcte. El tema de microserveis crec que es mereix un episodi... Em posa la pell de la llera, ho heu dit? Sí, crec que n'hem de parlar aviat d'aquest tema perquè ho he viscut. Realment és un problema... Tot el tema de l'organització, del ownership del codi, tot això, el problema de les metadades d'organització és un problema que existeix a tot arreu. És un problema que tothom està tenint i molta gent no sap que l'està tenint, però el tindran i patiran molt per culpa d'això. I té implicacions, ramificacions a tot arreu. Per exemple, si treballes en una empresa on hi ha equips que es dediquen a fer més temes de plataforma o components que seran reutilitzats per molts equips, si això no està clar, tens problemes entenent quines són les vies de suport internes, tens problemes entenent amb qui he de parlar per saber com funciona això, tens greus problemes de documentació i d'entendre com funciona tot aquest garbuix de l'ecosistema. I quan les empreses creixen i sobretot quan les empreses envelleixen, quan les coses ja tenen una història molt més llarga que l'average tenure dels empleats, les coses, si no s'han aclarit a nivell de metadades d'organització, sempre vindran a mossegar-te. Sempre. Sí, o sigui, el còdig parlem de còdig, el còdig és una cosa que té una duració normalment, o els serveis, els projectes, no sé com anomenar-ho, però té una duració molt més llarga que el que és la rotació de la gent que ho entén. I clar, això comporta que, el que dius, no? Aquesta responsabilitat, aquest qui és el responsable d'això. Jo m'he trobat en diverses ocasions amb ecosistemes en els quals s'han d'actualitzar certes llibreries que estan fetes servir o estan repartides en la manera com es fan servir en diferents projectes i s'assigna a una persona que no té a veure amb cap d'aquests projectes per gestionar aquesta migració, aquesta actualització i tal. En molt poques ocasions, per no dir en cap ocasió, això s'ha portat d'una manera en la qual tothom hagi dit vinga, tinc clar què haig de fer, què no haig de fer... Perquè és això, no? O sigui, un spreadsheet, pam, una sèrie de noms, gent que veu el seu nom allà, associada a alguna cosa, i dius, d'on ha sortit aquesta informació? O sigui, on podem anar, on podem veure aquest catàleg de serveis? Vale? Hi ha eines molt bones per muntar aquest tipus de catàlegs de serveis amb persones de contacte i tal, però realment la informació que es mostra aquí, ja sigui un spreadsheet o sigui una eina amb més capacitat, ha de ser real, ha de ser mantinguda, ha de ser actualitzada, ha de ser realment i ha de reflexar la realitat. No, crec que no hi ha cap símptoma més flagrant de que organitzativament alguna no funciona quan la gent no sap si això ho haig de fer jo.
I això després pot desembocar en coses que bueno, doncs en equips, en cultura d'equip de desenvolupament i tal, doncs acaben sent més greus, no? Aquest punt de, no, això no em toca a mi. Això no ho haig de fer jo. Vull dir, aquestes proteccions, aquesta manera defensiva d'actuar a l'hora de anem ajudant-nos els uns als altres. Puc fer, tinc capacitat, doncs mira, encara que no d'allò, doncs ho prenc com una oportunitat. Bon ideal, Vull dir, tots en el dia a dia tothom tenim les nostres pressions, tenim les nostres coses que entregar i evidentment acabem mirant una mica. Però no seria maco, no?, poder arribar a aquest punt de, bueno, tenim clares quines són les responsabilitats i si no estan clares, doncs intentem seguir una mica aquest camí. Sí, estic d'acord amb això. Potser també m'agradaria lligar una mica aquesta conversa amb la conversa que teníem quan parlàvem dels problemes del software a l'administració pública. La conversa, el deute tècnic, allò que parlàvem de la complexitat de les integracions, de com de difícil és arreglar aplicacions que venen amb una herència, jo crec que és un símptoma del mateix i, òbviament, la manera aquesta de treballar orientada a projecte que té un inici i un final que es fa a l'administració pública no afavoreix el bon life cycle management que comentàvem abans. Però jo crec que també hi ha un problema de desconeixement. Hi ha un problema de comunicació. Jo crec que nosaltres, com a enginyers, tenim un greu problema fent-li entendre o utilitzant arguments convincents, fent-li entendre a alguns executius o a alguna gent que pren decisions què vol dir el codi. Vull dir, es poden buscar analogies com la de la planta, però aquesta no ressonarà molt. Per molta gent, el software és una cosa que es fa i s'escriu i ja està. I jo crec que qualsevol... El software no és una màquina que quan s'espatlla li has de reemplaçar una part. El software és una cosa bastant més complicada, potser semblant més a un edifici o semblant a una infraestructura de carreteres o de trens o el que sigui, que és una cosa que realment no comença i acaba quan escrius la primera línia de codi i quan entregues aquest programari. I crec que molta gent que pren decisions no té l'educació en el software bàsica o no té l'experiència bàsica per entendre que això és així, fins i tot gent sobre el paper bastant sènior, però crec que nosaltres hem fet una molt mala feina explicant això. Tornem al tema de la confiança i tornem al tema de com s'organitza la feina en les empreses o l'administració pública o on sigui, però crec que hem de trobar noves eines. Hem de trobar arguments que puguin ressonar bé en una sèrie de gent que té poder de decisió i de moment no ho estem aconseguint, clarament, perquè tothom parla dels costos de manteniment i dels costos del deute tècnic i tot això com un dels principals obstacles per fer la seva feina més sostenible, per dir-ho d'alguna manera. I és una cosa que m'agradaria que hi penséssim i que busquéssim maneres per explicar aquestes coses millor com a comunitat d'enginyers, diria. Estic d'acord que així a nivell de, com dius, no? Com a comunitat d'enginyers, històricament no som bons transmetent i alineant aquest, o ja no convencent, no? Però també crec que és important això, no? Alinear o alineament crec que és la paraula correcta. Vull dir, abans tu deies així una mica, però ara que menciones això em fa pensar, no? Vull dir, a veure, el software no deixa de ser una eina per assolir uns objectius. Si nosaltres com enginyers, jo ara fa temps que no estic desenvolupant, però si quan desenvolupava hagués pensat o hagués canviat a vegades en la manera de quin és el problema que està solucionant, quin és el valor que afegirà aquesta línia de codi. O sigui, el codi no l'estic escrivint
d'aquesta manera estic fent servir aquest patró, estic fent servir aquesta arquitectura per satisfer-me a mi, per escriure'l bé, no? Hosti, vull utilitzar ara amb una arquitectura orientada a béns. Això no és per fer-me més fàcil la vida a mi, no és per fer-me content a mi. El benefici que obtindré jo és una conseqüència del benefici global. Vale? I a vegades, doncs això, no? En entorns de desenvolupament, en entorns equips de producte i tal, aquest alineament és important. Veure quina part o sigui, de quina manera afegirem valor. Crec que l'expressió correcta és quin valor afegeix el codi que estem escrivint. Que generarà deute tècnic? Evidentment, ja partint de la premissa de qualsevol línia de codi que escrivim tindrà un component de deute tècnic. La pregunta real és quina magnitud pot tenir aquest deute tècnic si ajustem una mica i calibrem aquest alineament amb el valor o amb altres equips. Vale? Si alineem aquestes motivacions de cara a per què fem això, quina magnitud tindria aquest deute tècnic? I això és difícil perquè aquest alineament normalment va lligat a que parlem llenguatges diferents. Sí. O sigui, l'idioma de business value no és el mateix idioma de performance, no és el mateix idioma de mantenibilitat. En el moment en què siguem capaços de crear aquest esperanto entre... Crec que les coses poden ser més fàcils. Vale? Sí. I jo crec que no... Jo crec que hi ha un perfil que m'he trobat ocasionalment entre tecnòlegs, però no tan freqüentment entre gent més propera al negoci, que fan un bon pont de comunicació entre aquests dos mons, que són reals, i aquests perfils són realment molt necessaris en empreses que requereixen una transformació tecnològica o que tenen un stack que cada cop està més antiquat. Aquests perfils han d'existir. I, de fet, són gent que fàcilment obté promocions i té una progressió en la seva carrera més adequada perquè realment són molt necessaris en aquestes empreses. Jo crec que és una de les habilitats que és molt important cultivar i una que sovint oblidem o una que sovint no considerem com a tan important. Estic d'acord. Completament d'acord. Em quedo amb el missatge aquest, no? El que deies abans de la millor línia de codi, que és aquella que no s'hauria d'escriure. Sí, certament. Ja ens quedaríem sense feina. Molt bé. Ja hem arreglat el món. Més comunicació, més diàleg, empatia... I esborrar codi. Esborrar codi, i tant. David, gràcies. Gràcies, fins aviat. Fins aviat.